Li vaig a tirar a la Puti. Claro. Vaig a fer la mateixa presentació de la Puti de tots els capítols. Hem eixit al carrer. I seguirem així, molts capítols més. Hem eixit al carrer. A on? Ah, no. Ah, bueno. Hem eixit a Palma. Una altra cosa és que gravem en Palma o al final siga en el Cedro. Però la idea és que hem eixit en Palma a gravar a la gent, va preguntar-los si van al gimnàs, si no van, per què no van, quins són els seus objectius i quines coses les donen gossera i diuen, mira, me quedo en casa. O sigui que, dentro puti vuelta. Dentro puti vuelta. La puti vuelta. Sabeu lo de que estaven en Palma? Sí que n'hi ha puti vuelta en Palma. No sé si veu darrere, però estem en la troca, que és una jornada de trobada. És un dia, ¿vale? De joves creadors de parla catalana, és a dir, estem valencians, catalans i illencs. Balears. No sé si diu illencs. Balears. Anem a preguntar, va. Jo soc na Júlia Mèrida i el meu projecte és Pati de Butaques, un podcast que està a Spotify. Som la Cèlia i la Semproniana i Tenim un podcast, es diu La Trinae, també amb una altra amiga que es diu Llum. Jo sóc la Clàudia Rius i sóc una de les integrants del podcast de Gent de Merda. Soc en Jaume Ribas, soc periodista, soc de Mallorca i he moderat una taula de troca. Jo sóc l'Adriana Díaz i se'm coneix com l'Adriana del Parlem-ne. Soc la croqueta de xocolata, també em dic Laura Zurriaga, i faig contingut de receptes en català a TikTok. La primera pregunta és si aneu al gym. no vaig al gym. No, al gym no. Jo tampoc. No hi vaig per falta de temps i també perquè te dic, soc poc esportista. No hi vaig, però jo estic apuntada. O sigui, Pagues, però no va. pago, però no, o sigui, fa molt de temps que penso vaig a trucar per desapuntar-me, joder. L'últim cop que em vaig apuntar hi vaig anar un cop i vaig estar 6 mesos per desapuntar-me. Pagant. Sí. Vaig començar a anar al gimnàs amb la meva parella, em costava bastant, però quan li vaig agafar el gustillo, doncs al final ell va deixar d'anar al gimnàs i jo hi segueixo anant sense parar. Anàvem a un lloc molt xulo, que era només de dones, pràcticament, i érem com a 7 o 8 dies, i fèiem un entrenament dirigit amb una atleta superguai. He tingut com diverses fases de gimnàs, una en la que era he de baixar de pes, tal, no sé què, una mica més per cosa física, de dir, em vull veure millor, doncs dieta i gimnàs, saps? M'apunto, vaig 2 dies i dic, no és per mi. I després sí que l'últim cop que em vaig apuntar sí que va ser com de, vale, no, baixar de pes no, però sí que potser posar-me una mica com forta, no? Perquè si ve algú, saps, rotllo? Últimament, des d'aquest setembre, allò de ser millors, m'he plantejat despertar-me més d'hora i anar caminant a la feina, que són 40 minuts, i per tant, i acabo estant com... O sigui, acabo dedicant un temps que podria dedicar-li al gimnàs. Llavors, penso, no era jo. El problema és el gimnàs. Faig bàsquet, vaig a córrer i això és tot el meu exercici. Per tant, no m'he plantejat mai anar al gimnàs, ja tinc com la quota coberta. Jo faig ball, faig com hip-hop. I t'haig de dir que, o sigui, jo segueixo la classe, tinc amigues allà, llavors és com que acabo la classe literalment suant, feta una merda, però és com que m'agrada. Veus alguna diferència entre fer esport en el gimnàs, d'anar tu soles i fer els teus exercicis, fer esports de col·lectivitat, de fer bàsquet i tal? Que jo crec que anar al gimnàs requereix força de voluntat, que és una cosa que no tenc. En canvi, sí que tenc com a compromís amb els meus companys d'equip que si no som suficients, no podem entrenar bé, no podem fer partit, el que sigui. El gimnàs potser és algo com molt repetitiu, rotllo. Entre les màquines, estar un lloc tancat, tanta gent... No sé, trobo que no m'agradaria i que és molt més beneficiós fer un altre tipus d'esport. Per exemple, ballar t'aporta com, suposo, molta més serotonina que estar en el·líptica. Al final és una mica el mateix. De fet, sí. Penses que és difícil començar per primera vegada al gym? Moltíssim, moltíssim, i sent dona, molt més. Perquè entres allà, et miren amb cara de tu què haces aquí, no saps com funcionen les coses. Mai he sabut... O sigui, és que el gimnàs és un lloc, per mi, fora de les normes socials. O sigui, a mi ningú m'ha ensenyat mai com m'haig de comportar en un gimnàs, no en tinc ni idea. I jo sé que he de fer una mica d'escalfament per escalfar els músculs, llavors faig una mica de cardio i després em tiro un ratet fent el tonto a les màquines i dic, m'he cansat, cap a casa, saps? Clar, és que no sóc una gym-rat i per tant no sé què he de fer, no sé què he de seguir. Suposo que per això no m'hi enganxo. I ja per últim, dona-li un consell a una persona que estigui en la mateixa situació que tu, que estigui apuntada, que no vaja i que diga, mira, vull fer algo però no sé què fer, què li diries? Desapunta't ja. O sigui... Deixa de pagar el puto gimnàs. El puto gimnàs. Que segueixi. Que al principi sembla que, no sé, estic cansat, no em ve de gust, no sé què, però quan agafes l'hàbit i tal, fantàstic. Posar-te a buscar alguna cosa per després cansar-te, que tampoc és que sigui molt agradable, però bueno, que si penses en els beneficis que té, suposo que al final tries fer-lo. Jo no sé per què segueixo intentant-ho.